Benvolguts verquinautes, benvinguts al capítol 8. Completem la RL2 Lleida-Valls i construïm la SL3 Alguaire Lleida-Balaguer. Pues tornem al Transurfiber 2 i som-hi doncs. Bé, tenim Valls per aquí i per aquí ens faltarà la plana... No farem la plana Picamoixons, farem unes vies que vagin cap a Reus i unes altres que vagin cap a Valls. I el que sí que farem és l'estació per aquest costat. Exacte, farem l'estació per aquest costat. Perdoneu. I hem d'aconseguir juntar això. Hem de planar una mica. No, anem a fer-ho senzill. Passa. Aviam. Aquí. No, el que farem és a Valls. No, a Valls no farem desviament. Sí, hauria d'haver-hi un tren provinent de Tarragona que va cap a Valls. Això sí, passant per Reus. I Reus hauran de fer desviament Prades, Pradell, etc. I ja m'entenem. Anem a fer l'estació de Valls, que la farem de moment de 8 vies. Aquí tots els trens pararan, Vale, farem acabar en la via 1. Segurament, sí. Farem o via 2. Aviam. Aquí, vale. Aquest com ve de Tarragona. No, aquest ha de baixar. Com serà el que va cap a Tarragona? Ho haurem de fer diferent. Aviam. Avui fem la connexió cap a Valls. I després farem la connexió cap a Reus. Desviació cap a Reus. Aquí. Això. Vale. El que farem és això. No ho igualarem. Això farem així. I estic una mica així. I per aquí farem el dipòsit de trens, tant de la via Valls, no sé si Vilafranca, no ho sé, encara no ho sé. Això ho fem així. De la línia Valls Serral. Hi haurà de Valls Serral i Valls Vilavella cap allà. Realment aquest ha d'anar a petar la via 3. Anem a solucionar-ho. Sí. Veieu com a vegades no és tan fàcil. Tens unes previsions i després
no ho farem per aquí, ho farem per allà. Després ja farem les vies corresponents. No, millor fem arribar-ho a via 1 i així fem via 2, via 3, via el que sea, la resta. Bueno, si veieu, ja anem a fer-ho bé. Clar, aquest aniria cap a Vilavella i l'altre aniria cap a Sarral. De moment ho deixem així. No he vist Instagram. No farem tanta complicació aquí. Ara ho farem diferent. Aquest tindrà un altre inici. Aquí, un altre inici. Que servirà per aquí. Potser un persona allí de passant per baix, no ho sé. De moment ho deixem així, vale? Encara no ho tinc massa clar. Ho deixem així i fem una via aquí doble, un doble això, i així obrim possibilitats. Llavors aquest transmissió malament faríem així, farem així, llavors no ho construïm aquí. Vale, anem a fer-ho diferent, anem a construir-lo aquí, perquè per aquí passarà algun regional o alguna cosa que vagi cap a Lleida. Vale, aquí en lloc d'això, aquí això i això. Llavors anem a refer això, vale? Vale, i via a fer via 2, no és pràctic, via 2, i aquí farem la RL2 i així fem senyals. Vale, això de moment ja està prefabricat i hem de fer el desviament cap a Reus. El desviament cap a Reus, jo crec que l'estació de Reus hauria d'estar... no, hauria d'estar per aquí. Vale, doncs anem a posar l'estació de Reus, més que per tenir-la. Només farem una via, de moment, bueno, anem a fer 8 vies i així ja la tenim feta. Via aquí
i per exemple la via 8 podria ser la que va cap a baix directament. Ho anem a fer via doble, és un cas, no sé si fem algun regional cap a baix o... ja veurem. Exacte, aquí i aquí. Aquí podem fer aquí podem avançar perquè no avancem el temps, així que podem... Vale, aquí, aviam, aquí. Aquí era l'inici de línies, vale. I aquí només fem dues vies cap a Prades i tot, cap a Prades, Pradell i tot això, i aquí farem dues vies cap a Lleida. Un pararan regionals i un pararan rodalies. Ui, però hem passat ja un quart d'hora? I 9:59. Sí, 7, vale. Vale, doncs continuem. Continuem. I aquí de moment bé, anem a... ui, bueno, sí, això ja, això és normal, vale. I aquí vale, hem de fer tot això abans de poder ficar la regla 1. Haurem de crear això ho tallem, un fulosano. Anem a intentar connectar directament. Perfecte. A veure aquest on podem connectar. Ho connectarem una mica per aquí. I aquí fem l'acceptació del desviament. Ara sí. Ara sí que podem fer les senyals. Aquí. El capítol amb l'estrena de la RL2. Hem de fer la SL3 també. Aquí i aquí. Hem de fer fins a baix. Això és baix, no? Sí. I fins a Reus. I aquí ja, això ja no
de moment no ens interessa. Anem a fer el bus urbà de Valls, anem a fer la RL2, perdó, Lleida Valls, per aquí res, aquí, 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 aquí i aquí. Anem a fer el Valls i per aquí. Ui, aquí hi ha un tema d'autobusos. Els que van cap a Tarragona, no hi ha autopista. Aviam. Aquí no hi ha... Aviam. Aquí sí que hi ha. Podem fer-lo parar a Valls, no? El que va a Tarragona, de moment. No, no ens compliquem tant la vida. Ui, què passa per aquí? No ho sé. És que per què... Ah, perquè no hi ha autopista per aquí. Aviam. Clar, és que per aquí passa sí o sí pels pobles. Com hi haurà el tren, no ens preocupem. Vale. Anem a fer l'RL2. RL2 Valls Lleida. I això és via 2. I ja sabem que para amb totes aquestes. Que acabi en la mateixa via que l'ISA-2. Si sí, uns regionals i nacionals us acabaran en l'AU. No, de moment que acabi en l'AU. Després ja, si cal redistribuir, ja veurem. Les Borges, Montblanc i Valls. Vale, anem a fer el RL2. No fem línies de vapor. Bueno, anem a fer aquesta. I de passatgers anem a buscar un per més o menys 160. Aquest no. Agafem aquest. Però agafem la màquina aquesta. I el Amtrak on ho tenim? Aquests no, són 90. És l'Intus. Aquests són 29, 110, no. 161. Ara agafem Amtrak. I fiquem dos passatgers. Fiquem color lila. Ens ha deixat colorejar. Bé. RL2 A1 RL2 A2. Vale, anem a ello. I anem al tren.
creuem en algun moment amb la SL2. Acabarem el capítol aquí, ¿vale? Perquè s'han entretingut massa amb la creació d'aquesta part de la línia. Era important preparar les futures línies que tenim previstes, amb el permís del senyor Vallès. Hem de fer transcorre el temps, ho fem a un quart. De la via 2 de baix i avancem cap a Montblanc, on confluïm amb la SL2. Fes una línia provisional Montblanc-Tarragona d'autobusos, no ho sé, ja ho veurem. De moment ens creuem a l'SL2, a Montblanc no hi ha, no, hi ha una persona. Atenció, a l'SL2 ens el creuem, 2 passatgers a l'RL2. Som-hi doncs. Bueno, no passa res, no passa res. Jo no hem ficat semàfors aquí, però tampoc canviaria gaire. Anem cap a les borses blanques. Era maco el decorat, o l'entorn natural, era maco. Pensava que quedaria massa forçat, no, queda guai. Queda bastant guai. Guai del Paraguai. Atenció, quedem a les borses blanques. Encara queden els vestigis de l'antiga SL2 en via única. Comença a haver-hi passatgers i ara anem cap a Lleida. Ens creuarem segurament amb l'SL2. Anem a veure Volkswagen com va aquesta RL2. La SL2 ja la tenim i la RL2 gairebé la tenim. I tenim l'SL2 que ens el creuem. Som-hi doncs. Estem a punt d'acabar el capítol. Ja queda poc, arribarem a Lleida. A veure si confluïm amb l'SL1 o RL1 o amb la SL30 el número té, la línia que va a Ribera d'Ebre, Riba-roja d'Ebre, perdó. Arribem a via 1. SL10, no, SL99, 18, 27, 28. Hem confluït amb cap línia? No. 28 passatgers, està molt bé. Està molt bé. El que haurem és de solucionar els busos. Lleida-Tarragona, perquè passa massa pels pobles. I pels pobles passa el tren. Suposo que és una via directa. Hem de fer una autopista. Ja ho farem. De moment hem trobat el SL2.
i continuem cap a Montblanc amb 21 passatgers, no està malament, no està gens malament. A veure si ens creiem un SL2 o un RL2. No, veieu, hi ha bastanta freqüència fins al blanc i després hi ha un únic tren que va fins a baix. Encara hi ha 2 i 2, hi ha 4 Montblanc Lleida i 2 Montblanc Baix. Després hi haurà el Montblanc Reus Tarragona. Això ja veurem. El RL2 s'acaba d'ajuntar per aquí. I anem a veure quants van fins a baix. Potser fem una petita correcció amb una carretera recta. Potser no farem una autopista. No ho sé. Una autopista fins a Reus. No ho sé. Hem de fer una autopista a Lleida, Tarragona i d'allà veure el que. Aquí la desviació cap a Reus. Més o menys. I arribem a baix on acabem el recorregut de moment. L'RL2 acaba aquí sí o sí, però en els propers capítols continuarem amb les línies de Lleida i potser començarem les de Tarragona, ja ho veurem. De moment guardem, acabem fins aquí el capítol d'avui i us espero en la propera setmana, divendres dia 15 de 6:30 a 8, 8 i quart, 8 i mitja, depèn del que fem, i que passeu una bona diada, una feliç diada. Moltes gràcies i fins aquí el capítol d'avui. Els 3 capítols d'avui si ho veieu per la plataforma morada i si ho veieu per la plataforma vermella, fins aquí el capítol 2. Moltes gràcies i que passeu una bona diada.